Bé, bona nit. Benvinguts, vilatanes i vilatans, a un nou capítol de La Masia, avui 27 d'octubre. Aquest és el segon episodi que fem i amb un servidor, l'Eukim, estarem aquí passant una bona estoneta veient Age of Empires 2. Què tal? Com esteu? Com ha anat aquesta setmaneta? Res, recordar que aquest programa és un nou espai que estem obrint aquí a la banda catalana de l'Age, i una miqueta el format és repassar partides puntuades i una miqueta de casteig de tot plegat. Recordem que són partides públiques, totes les que juguen a dintre de la ladder de l'Age, i llavors qualsevol persona hi pot accedir. Per tant, nosaltres farem una mica aquí d'observadors, com la tecnologia aquella d'espies del castell, i veurem una mica com es desenvolupen els jugadors que estan més actius del Discord de la banda catalana. Ens interessen tots els elos, siguin gent de Elo 1000 fins a pros que tenim allà en el Discord, que són gairebé 2000, i busquem passar-nos-ho bé. Així que si jugues a la ladder i t'agraden les partides puntuades, independentment de l'elo que siguis, les teves partides seran més que benvingudes aquí a la banda. En Crazy diu bona nit i a l'Art 8964 Déu vos guard. Bona nit a tothom. Estem aquí a punt de començar una miqueta de jornada d'Age of Empires abans no acabi el diumenge. Que demà toca treballar, doncs acabem la setmana de tranquil·litat i mirant una miqueta, que sempre fa menys estrès que jugar-la. Mirarem partides gravades. Són partides que s'han fet a la ladder durant els últims dies. Aquest és el segon capítol que fem de la Masia, per tant, fa 15 dies en vam fer el pilot. Aleshores, durant aquests 15 dies repassem una mica els que s'han anat jugant. Només volem veure victòries catalanes? Doncs veurem, intentarem, i tant. Jo quan intento agafar la partida no miro gaire qui ha guanyat, sinó seguir una mica el jugador, i llavors veurem. Ens interessa castejar individuals i per equips, aquí no som gaire selectius. I també busquem varietat de mapes, una mica per donar format a diverses estratègies i tal. I res, abans d'entrar allà en partida, volia només comentar 4 punts. El primer és que teníem ja oberta la inscripció al Saga 2024, que passa el 29, 30 i 1 de novembre i l'1 de desembre. I és aquí a la Farga de l'Hospitalet, a tocar de Barcelona. Qualsevol interessat de l'Age of Empires i que vulgui passar-s'ho bé amb la colla de l'Age, o que fins i tot vulgui competir, doncs que es vingui. Són 3 dies de LAN party, entrada lliure, pots anar entrant quan vulguis, i us animo a inscriure-vos, perquè si no voleu portar el vostre PC i en voleu jugar algun, l'any passat les inscripcions van volar. Per tant, qui estigui interessat a passar una bona estona amb els companys de l'Age, que no s'ho pensi més i que s'apunti. Hi ha tota la informació en el Discord de la banda catalana o també en el Discord oficial del Saga. També comentar-vos que fa entre 5 i 10 dies es va llançar el nou patch de la nova versió de l'Age of Empires 2, i això m'ha trencat totes les regs que tenia guardades. M'ha fet una mica de ràbia perquè en tenia de bones. Tenia, per exemple, moltes ganes de castejar el duo Crazy Pepe No Soy contra Sito, que això és una partida curiosa de trobar a la ladder, que us fes el match al top 20 de l'Age contra 2 membres de la banda vol dir que aquí hi ha molt nivell, i que la veritat és que he intentat executar i s'ha executat fins a la meitat de la partida, que és quan les coses es posaven interessants. I la veritat és que, com que era del patch anterior, doncs no la podia castejar, però m'hagués fet molta il·lusió. Però bueno, això, que les que agafarem ara són les del nou patch, i espero que surtin bé. I res, i això. I res, finalment, recordar que hem reactivat el canal de YouTube també, així que si esteu per aquella xarxa, també si ens voleu seguir allà a la banda catalana, anirem penjant tot el contingut
que sigui d'interès. I poc més, ens llancem a fer la primera partida. Així que som-hi. Aquí estarem seguint a Firefarts. La traducció literal del nom serien Pets de Foc. Amb Etíops, que és un jugador d'un Elo 1400, que, si no recordo malament, ha jugat algun torneig amb la banda catalana i també està pariant al Discord. Ell juga com a Etíops contra Bojori, que és vietnamita. En aquest mapa, que és Lowland, té la peculiaritat que comences elevat amb el teu centre urbà i hi ha alguns recursos a tocar de la teva base, però a mesura que va avançant la partida has d'anar buscant els recursos enmig del mapa. Llavors, aleshores, aquí és on es començarà a posar entretinguda la partida. Parell de civilitzacions bastant declaració d'intencions, en la meva opinió, tant etíops com vietnamites. Són civilitzacions on els arquers podrien ser bastant predominants i tant si vols jugar-la defensiva com si vols jugar-la ofensiva, em dóna la sensació de que és una molt bona opció jugar-la amb arquers. Si ets defensiu saps que tindràs la pujada de l'exèrcit contrari, per tant sempre que sigui una lluita d'arquers, si estàs aquí dalt tindràs més bona posició. I veurem aviam si volen jugar feudal, si tots dos aposten per buscar potser avançar a l'edat dels castells de manera ràpida. De moment Firefarts, que està agafant aquests cèrvols tan preciosos perquè donen un bon boost de menjar. I veiem també que Bojori també s'està barallant amb el cèrvol. Aviam, en Juncal diu: les partides les busques tu en plan ojeador o te les envien per Discord? Doncs de moment estic fent en plan ojeador, però la idea aquesta del Discord pot ser molt bona perquè així, si un jugador té una bona partida i la recomana, doncs sabem que ja és bona, no? Aleshores, pot ser que intentem obrir un canal només per enviar les teves recs, rotllo mode zip o alguna cosa, i visitaire. Molt bé, Crazy. Doncs sí. M'agrada la idea i intentarem. Jo crec que pot ser bo. I si tothom que hagi jugat una bona i la vulgui compartir, doncs allà estaria. Tots pujant amb 20 vilatans i veiem que Firefarts s'anima contra vietnamites amb uns men at arms, homes d'armes, i el jugador vietnamita surt amb un estable a mig construir. Això sí que m'ha sorprès molt. Ara. Crec que havia intentat fer un shift i no l'he sortit bé. I jo crec que aquests men at arms poden ser bons. Vaig a posar la velocitat normal. S'han colat a dins la base, no s'han enterat i això pot fer molt de mal. I Firefarts, que pot tenir aquí bastant la partida guanyada. El primer vilatà que cau, un error de pathing, el segon. Ostres, això li ha jugat en contra. Dos vilatans que poden morir-se. Sí. Quina llàstima. Ells no tenien la culpa de que l'script de l'Age sigui tan dolent. I pot saber el tercer, no. Prefereix guardar-li la vida. I molt bona posició per part de Firefarts, que ja té alguns arquers fins i tot al terreny de joc. Per seu compte, Bojori treu amb 2 scouts que no podran de moment fer gaire mal als homes d'armes d'en Firefarts, perquè una lluita 2 contra 2 la guanyaria ara mateix Firefarts, que es planta en molt bona posició per si més no, mantenir l'exèrcit de scouts a casa. Ara veiem que Bojori reacciona amb una galera de tir. I de moment que dos vilatans segueixen sense treballar perquè estan
reparant aquesta casa, no vagi a ser que caigui i els tinguem a la fusta. Ara es decideix el jugador vietnamita a atacar i aquí si no hi ha una reacció ràpida a Firefox podria perdre el... No, de moment no. A casa segueixen la producció d'arquers i fins i tot Firefox, que el té tan ben encarat que jo crec que es podria plantejar la pujada a castells. Ja ha fet el mal, perd l'escout, però el caos ja l'ha creat. Tot i així, només mig minut de temps sense producció del centre urbà. Això és molt bo. I aquesta lluita, si pot clavar-li l'escout, que amb 3 de vida sobreviu. Veiem fletching, skirmishers i més producció de scouts. I endavant que va l'exèrcit. Aviam si es trobaran a la meitat del mapa. Sembla que els dos jugadors decideixen agafar un camí diferent, però amb aquesta vida d'aquests scouts no hauria de patir per res en senyor Firefox. De fet, si no està atent podria perdre'ls i aquest de 3 de vida jo el que faria és enviar-lo que m'explorés el mapa, perquè això és un scout, 2 scouts regalats. I Firefox, doncs que molt bé, ja li va bé agafar-los. Aquests skirmishers no tenen millores, per tant no... Els piquers sí que no haurien d'estar, però els arquers podrien enfrontar-los sense cap tipus de problema. I mentrestant, que es torna a colar Firefox, això... Ha invertit molt en tancar darrere, però si a davant està obert... Això és molt bo per Firefox i el jugador etíop que ho té un altre cop ben encarat, trobo. Què tal la micro per aquí? Ha enviat una vilatana fins aquí davant. Ha fet una casa i després ha dit, mira, saps què? Aquí davant hi ha moltes morts, per tant jo me'n torno a casa amb la meva família, que això... Espera't tu, que muntaré aquí una altra caseta de tornada. A vegades a l'Age hi ha tantes coses a fer que segurament aquesta vilatana sense voler s'ha pensat que era un skirmisher o alguna cosa, i de cop ha vist que li ha sortit la notificació d'Idle i ha dit, doncs mira, va, anem a construir alguna coseta. Forward House, i tant, això és la nova meta. I castells, que no hauria de trigar a veure, ara veiem al mercat, segurament me l'ensenyarà una miqueta, amb una sola compra de menjar ja ho tindria. I Firefox, jo crec que si juga una miqueta defensiu, el jugador adversari no té absolutament res. No té or, està gastant tot el menjar amb uns scouts que els està llançant de vida. I ara, mira, fins i tot ha clicat a castells i segueix tenint la puntuació més alta. Per tant, aquesta partida... Jo crec que si Firefox sap ser conservador amb l'exèrcit i no perdre unitats, estaria dat i beneït. Tot i així, aquests skirmishers estaria bé no perdre'ls. Bé, s'han reunit amb els arquers i han dit, a partir d'aquí ja no pots fer tan mal. Un TC aquí no estaria malament, cobriria l'hort i la pedra. I això podria ser la partida, Aviam com és la micro, si no, ver els piquers. Molt bé, apuntant primer als skirmishers per tal de que quedi tot l'exèrcit dividit i una altra victòria que s'endú el jugador etíop. Bones notícies pel jugador de la banda catalana. Que decideix de manera misclic, jo crec, fer el sacrifici d'un... Què seria això? Un cèrvol? Un íbex?
Actualització automàtica a Pikeman per part de Tiums, una molt bona millora, i veiem si decideix muntar un segon TC. Té dos a pedra, per tant. Veiem. Potser veiem. Què veurem? Què veurem? Té la fusta per almenys el segon i que sigui defensiu, però tampoc està rebent molta pressió i el jugador adversari encara ni ha clicat. És que està molt lluny. Perquè ho està gastant tot en militar, que l'està perdent. I jo crec que el jugador vietnamita potser no arribarà ni a Castells ara que perdi tot aquest exèrcit. GG. GG. Doncs... victòria per Firefats, que s'endú, jo crec, la partida en part, molt bona part, per haver pogut colar molt bé els Men at Arms. I després saber gestionar bé, no tirar l'exèrcit, anar aguantant. I potser el vietnamita s'hauria d'haver tancat abans. Balancejar potser una mica més l'eco també. Molta fusta. Però bueno, partida. Partida, va, doncs vinga, anem a la següent. La següent és d'un clàssic de la banda. Senyor Markov. Contra Prometheus. Un jugador que sembla... D'on deu ser la E aquesta? Grega, potser? Markov amb Georgians contra Teutons. Això és Aràbia. I... Markov amb Georgians, eh? Aquí coneixem a Markov. Tant de bo ens podem emportar alguna cosa bona. La veritat és que jo quan busco el partit intento no mirar els resultats, per tant tot això em ve de nou, eh? Tant de bo hagi escollit una bona, perquè a l'última hora en Markov no es va poder lluir. Tot i que va guanyar les dues, van ser partides molt ràpides i esperem que aquí ens pugui portar alguna cosa bona. Anant a caçar directament el senglar abans de fins i tot tenir totes les ovelles a sota el TC. Això... És que tens por que et facin un laning o alguna cosa? Mentrestant, Markov està empuixant els cèrvols i portant el board. Aquest matchup, Teutons contra Georgians, em dóna sensació molt de... d'anem a jugar una miqueta fora de meta, eh? No sé per què. Però Teutons així a Aràbia... Anda tu, mira quin bosc que li ha sortit aquest. Tanca aquí i té el seu tancat privat. A nivell de mapa, Markov podria castigar molt aquesta hora amb un parell de torres. Tot i que està contra Teutons, una guerra de torres no seria així d'entrada, el que potser seria la millor opció, però un or molt exposat. I Markov, que té la pedra lluny, com a Geòrgia, potser busques el castell. Per tant, això també podria ser un bon punt a atacar si ets el jugador teutó. Dues cases, per tant, com a mínim a 25. No serà una pujada molt ràpida feudal, jo crec. I veureu com es desenvolupa aquesta partida. Molt a menjar i ara comença a tallar fusta Markov, que el segon edifici ja el té i per tant, si és ràpid podria pujar fins i tot... Ja fa llum? Ja fa llum i ha clicat. Llavors la segona casa no em queda del tot clar quina està. Aviam, és una estratègia curiosa, la que està fent ara Markov. Tant de bo li surti bé. Bastants a fusta.
No està agafant or. I la veritat és que no sé exactament a què jugarà. Si obrirà amb... Obrirà amb... Amb cavalleria, jo crec. Tampoc està agafant pedra, per tant no és una... No són unes torres. Però per cavalleria, tanta... Estable... Que ho veu en... Aquí hi ha forat. El jugador d'auto ho ha rebut la notificació... Ha pogut veure que ràpidament s'enfrontaria a estable i reacciona també amb una estable i una pica. Mentrestant ha aconseguit atrapar l'Scout d'en Markov i no podrà sortir. Aquest privat tancat, que ho comentàvem al principi, Aquí el que no sé és com... Entenc que ha entrat per aquí. I no sé si li interessa construir aquesta casa, la veritat. Però si no, no podrà entrar més gent. Mentrestant, Markov que vol tornar... Aviam si no per aquest vilatà... Ai, quick wall... Bueno, almenys li ha tornat, ha perdut l'exploració. Doncs Markov que juga Scouts... Amb 3 vilatans forward! Amb 3 vilatans forward sense anar a pedra... Cap on van? La pica que tira endavant... Per tant, no veurà els scouts que estan venint aquí i... Una torre aquí per denegar aquest or. Podria ser bona. Podria ser bona. Markov sap contra on està el... Sí, Markov ha explorat bé. Potser la torre aquí per denegar la pedra. Això és bona també. On té l'altra pedra? On té la pedra secundària? La té davant. Doncs una torre aquí seria molt bona, Markov? Potser és això. Mentrestant, aquí hi ha un... Ha tornat a perdre un vilatà. Està molt pendent davant. I, de moment, un altre vilatà aquí a casa. Ai. Aviam si arriba... Vinga, vilatana! Ben salvat, molt bé. Molt bé, salva Markov. I en breu sabrà notificació que hi ha una torre a casa i la pedra està bastant endavant, per tant... Jo crec que aquí... Pot ser bona. Molt bé, m'agrada la filosofia, Markov. La meva pedra està exposada, doncs tanco a casa i me'n vaig a picar pedra del meu adversari. Aquesta és bona. Està ben tancadet, Markov a darrere. A nivell de vilatans, jo crec que ha tingut una mica d'idle, no. No, n'ha perdut un parell. Sí, n'ha perdut un parell. Això li farà mal, jo crec, Però bueno, mentre es pugui tenir aquests scouts per aquí, els vilatans del jugador d'autor no podran accedir-li a casa i aquesta torre és bona, però... No sé, no li ha denegat ni aquesta fusta, el jugador Prometheus segueix estant bastant bé i aquí no hauria de perdre això, ben lluitat. Quick walls i la suma de tot, ai. Això ho té bastant coll avall el jugador Tautó, que ha aconseguit tirar endavant. El quick wall no li ha sortit, podria arribar a perdre les dues torres. Ai, aquesta masterpiece podria haver sigut, però crec que no serà. Ha perdut també els scouts, aquí ja no tenim exèrcit. I a casa que ja jo crec que està buscant la pujada ràpida perquè aquest forward no ha acabat de sortir com s'esperava. Jo crec que podria arribar a Castells abans d'hora perquè el jugador Tom encara no ha començat ni a picar or. Mentrestant, Markov sí que està agafant or, té bona quantitat de granges i veurem. Disaster. Sí, una mica.
Ai, no, forat, no! Mira que hem vist al principi, Hosti, no... Doncs això podria ser bastant desastrós, Ara l'intentarà reparar, però bueno, té aquí les piques, és a dir que... no sé, n'ha perdut 6 de vilatans, I el jugador de torn no n'ha perdut cap. Però bueno, ben salvat a l'últim moment, tot i així jo crec que això hauria de reparar, perquè si no... A veure si no aconsegueixo clicar, però crec que aquesta empalissada no és gaire... Té molt poca vida i amb un parell de scouts això ho obriries. Segon estable, per tant veurem Full Knights per part de Prometheus. I que pensava que Markov podria arribar abans a l'edat dels castells, però serà el jugador d'autor, el que arribarà primer. Mentrestant, Markov té pressió a casa, l'ataquen piques, l'ataquen scouts. La mula que aconsegueix arribar, tot i haver estat saquejada diverses vegades, aconseguirà arribar a casa. Si es decideix entrar. Mentrestant veiem una batalla bastant curiosa. Sempre fa bastant de gràcia com es barallen aquestes unitats. Mercat i pujada de castells bastant ràpida d'autors. Markov, que encara no té l'economia, perquè està creant moltes piques per defensar-se dels scouts, i aquí jo crec que Markov no hauria d'anar gaire lluny, perquè saps que... Què li falta? El segon edifici? Ah, segon edifici. Sí, jo crec que això hauria d'estar cap a casa, perquè en qualsevol moment arribarà a castells i amb els knights aquestes piques patiran bastant. Defensa per part del jugador d'autor, que en 30 segons estarà a l'edat dels castells, i Markov, que es prepara per fer un castell. Aquesta vilatana necessita no treballar avui. Ara, molt bé. No. No acaba de treballar aquesta dona. No sap que vol picar-se. Ara. Doncs edat dels castells per part de Prometheus, que prioritza Bloodlines i l'armadura i no treu cap ginet. Vam quedar que es deia en català als Knights. Mentrestant, això pot fer molt mal, però hi ha moltes piques. No, això no pot atacar encara. Iepa! Ei, Markov! Tinc mals records d'aquesta partida, hosti. Doncs jo tenia moltes esperances de veure una Master Pizza, i la veritat és que s'ha intentat amb aquesta torre, a veure com acaba, però... Ah, GG. Ah, llàstima, perquè... Crec que ha sigut molt bona, aquesta torre aquí. Però ell ha aconseguit seguir agafant fusta aquí dalt i molt ràpidament s'han perdut les dues torres. El Quick Ball tampoc ha acabat de funcionar i el foradet aquest també ha molestat bastant. Estic viciant a les torres i no n'hauria de fer tantes. Bueno, amb aquest matchup... no sé, Teutons contra Georgians. Aviam, tu tens molta habilitat per fer torres. Droga mala, diuen Crazy. No, jo crec que estava bé la idea. Aquí, si el Tower Rush podria haver-se fet, ell estava forçat a venir fins aquí a agafar la seva pedra. Per tant, podia haver-ne fet una ell, de torre, i si bé té el bonus de poder afegir més vilatans, entre la teva cavalleria i tal, no era mal. El problema és que ell, aquesta fusta que ha tingut, li ha permès posicionar-se molt bé cap aquí al cantó i seguir tenint tots aquests vilatans treballant, no? I també tenia la segona. Potser la primera torre aquí i després aquí, no sé, la veritat, però ell t'ha escolat bastant bé. Tu ves provant Master Pizzas, Markov, sí. A la següent te posaré una altra, perquè
crec que no ha fet gaire honor la teva habilitat de fer torres, perquè de tota la banda així amb els que hem estat jugant més, jo crec que ets el jugador estrella en fer batalles que no són les típiques, així que esperem poder veure més bones partides, però bueno, ben jugat, ben aguantat, molt bona IDTC tots dos, tot i la pressió menys d'un minut i res, GG, bona sort si estaràs fent alguna. Nosaltres seguim amb un jugador nou, o almenys jo no el coneixia per dintre del Discord, que es diu Maulet. I aquesta partida estic mirant i m'ha agradat el matchup. Spanish i turcs, Aràbia, són dues civilitzacions que, bueno, si més no, saps que coses interessants passaran en el mapa, no? Turcs amb els seus scouts de bonus i potser fins i tot anar ràpidament a castells, i amb espanyols també potser buscaran el castell, no? Llavors, veurem, aviam què ens depara aquesta partideta. Ui, ara que han canviat l'hora, són les 10, em dóna la sensació que és molt tard i encara no són ni 2:15. Per tant, tenim estoneta per ells i això m'agrada. Hem jugat avui un team game amb en Maulet, fantàstic, que bé. Doncs si Maulet estàs per aquí, espero conèixer-te algun dia per la sala principal i animo a tothom que ens estigui veient en directe o si estàs veient aquest vídeo més endavant, a unir-te al Discord de la banda catalana, que sempre hi ha partidetes d'equip que són molt divertides i nosaltres tenim una estratègia que és infal·lible. És una estratègia que ni els pros la saben fer bé, que és el boom into GG. És a dir, boomejar, fer vilatans i després morir de maneres, bueno, creatives, perquè clar, el rival té molt exèrcit i tu tens molts vilatans. Així que res, si voleu passar bones estones, us convidem a estar pariant al Discord, que potser no guanyareu totes, però si més no us ho passareu bé. Ja tenim molts bons pockets a la banda catalana. Doncs aviam, pujades, tots dos amb 18 vilatans, l'UM i cap a feudal, és a dir, veurem obertura de cavalleria. Què tal a nivell de mapa? El turc té els dos horts molt exposats. Aquí sí que té un secundari una miqueta més amagat, però aquests dos es podrien castigar molt. I jo crec que hauria de tancar cap aquí per almenys poder accedir-hi. En Maulet té la pedra bastant avançada, l'or a la part posterior del mapa i els arbres fruiters també, per tant, jo crec que té, si el sap aprofitar, té bon mapa. Bueno, com deien, cavalleria tots dos. Ja tenim la primera enganxada. No sé si ha sigut de TC o del Pike, però ja hem sentit la campaneta d'alerta. De moment sembla que el jugador turc serà el que portarà una mica més la iniciativa. I es plantarà, passa per sota el TC, no reacciona, normal. I potser veurem el primer vilatà perdut, a veure si el salva, vinga... No, el primer vilatà a canvi de bastanta vida de scouts, per tant això el Maulet podrà aprofitar i aviam si decideix perseguir-se. Tenen una miqueta més d'armadura els scouts dels turcs, però
però Maulet té molta vida. I veiem, les piques estan preparades defensivament i això aquí Maulet, veiem si està pendent. I amb la pica per aquí poc mal pots fer. Així que té pinta de que ens anirem a castells, Tots els jugadors anar tancant-se a poc. I Maulet, que si plantés un parell de cases aquí, tindria tot aquest bon parell. Per això, quan estàs molt focalitzat... Aquí perquè veiem el gris per al mapa, com que el joc es veu tot negre, dona la sensació que és infinit el mapa. I molts cops sembla que no, però estàs més a prop del que sembla. Mauret serà el primer a agafar or. Per cert. I Mauret que pujarà més ràpid a castells. S'ha gastat molt menjar amb uns scouts molt passius, jo crec, el jugador turc. Jo crec que això en Maulet li anirà molt bé. Perquè ell serà el primer a arribar a castells. Mira, ja està plantant la Blacksmith. I aquests scouts, entre que estan mig... En té dos de molt ferits, un mig i... Aviam si està temps per no perdre gaire més vida. Aquests scouts no crec que facin gaire mal perquè està completament tancat. El jugador amb representació de la banda catalana i veurem, aviam, bé, bona reacció. Aquestes piques fan molt mal i amb un sol cop et treuen gairebé un quart de vida. Jo aquí no crec que t'hauries de... Aviam, la micro... Oh, bueno. Ben, exploració i informació jo crec que és necessària. Mentrestant, aquests... Quina mala eficiència, aquests recollidors miners d'or. I Maulet, que ja està tirant cap a castells. Veurem aviam si es planteja... Ens es plantarà jugar a Knights, No seran... No està picant pedra, la té molt lluny. Pot ser un TC aquí per ajudar una mica. Mentrestant, anar recol·lectant informació del que està fent el teu rival, crec que està molt bé. I aquests scouts, com veu el mapa... Potser aquest que està ja amb menys vida seria una bona opció poder-lo moure pel mapa per treure més informació sobre on estan els recursos secundaris, com aquest or o fins i tot les relíquies. Dit això, aquí s'ha d'estar atent, que si no, això no pot entrar. Maulet, no! Maulet? Si m'escoltes, tot i que sigui una partida gravada, sisplau, repara, no, bé. Visca, molt bé. Ara m'he espantat. Dic, no, un altre forat no, que en Markov ja ha patit. Ben salvat i ara acaba de clicar a l'edat dels castells el jugador turc, que tampoc sembla que vulgui jugar gaire amb un castell. Per tant, a què jugaràs? Estàs agafant molt or. A què jugaràs? Aquests scouts, bé, ben moguts. Què creieu que jugarà en jugador turc? TC ràpidament reparten d'espanyol i producció de cavalleria, genets i doble també estable per part del jugador turc, millores, però llavors a l'or potser per defensar-se dels fer camells. Veurem. Aquí se li estan secant les granges, ara sí que les està reponent. I veurem aquí... Ja s'han vist els genets que estan pel camp de batalla, per tant, el jugador turc ja sap que està jugant contra un... Com a mínim, un o dos estables. Molt parada la cavalleria turca. Aviam com veu ell el mapa.
Molt visió de túnel. Ara sí que potser vol anar a explorar una mica més. Veiem la millora automàtica de la cavalleria i de moment tancant-se molt bé. No té fusta per construir segon TC. Per què no té fusta? Perquè no l'ha estat fent bé. Crec que econòmicament està molt millor el jugador espanyol ara mateix. Està amb 2 TCs, bomejant tranquil·lament. I fins i tot posant pressió, és a dir, ha fet anar el rival a la contraunitat i de moment fer-lo tancar a casa. Ara veiem la millora de tanc. Un monestir per intentar agafar les relíquies, i això sí que crec que ho està fent bé el jugador turc, que és explorar una miqueta. Sap que hi haurà monjos al camp de batalla i que si pot fer fora una miqueta els genets, podrà anar a buscar relíquies. I veiem aquí el TC correcte, molt bo jo crec, per part de Maulet, que necessitava posar una protecció en aquesta pedra. Aquests 4 que entenc que aniran directament a buscar pedra, per tant podríem veure un castell i tota la cavalleria del jugador turc ha estat assassinada aquí enmig. I ara mateix doncs només es basa a camells. Segon TC. Molta fusta aquí. De fusta, un mercat i molt or. Jo crec que massa or per al que està produint. Crec que hauria d'anar... A què hauria d'anar el turc sabent que tens tot això? Jo crec que la composició està bé, però tampoc està produint dels 2 estables que ha creat. Mentrestant sí que veiem una producció, si més no, bastant constant per part de Maulet. I això es nota. També es nota en el triple TC darrere d'aquest atac, que són gairebé 10 vilatans més, 11 vilatans que li està traient el jugador espanyol al jugador turc. Ara munta el tercer estable, però no estàs produint, ara sí, però has estat bastanta estona sense produir, per tant potser compres un tercer estable, hauria sigut millor un tercer TC i anar produint del segon. Dit això, li ha anat bé perquè l'ha perdut constantment. I el torna a crear, m'ha encantat. M'ha encantat, molt bé. Ben jugat per part de Maulet, que jo crec que ara sap que té el control del mapa, per tant, anar a buscar relíquies també seria bo. I en cas de que et vinguin tots aquests camells, doncs mira, els monjos que podran fer la seva feina. Això és un mercat? Sí. Mercat per balancejar una mica, sí, hi ha molt or i de moment un joc de boom, molt... Si bé militarment està per sobre el jugador turc, aquestes unitats no faran molt mal a camp contrari. I Maulet, que sap perfectament el que ha de fer, i m'agrada molt, perquè aquesta universitat vol dir que pujarà ràpid a Imperial. Està buscant un castell. Bueno, elevació, prop de casa, anar-lo segur, no? Un estil de joc que de moment m'està agradant molt. Has mantingut el rival a camp propi, diguem, i pèrdues d'unitats només ha perdut 3. Minut 28 de partida. I a nivell de relíquies encara no ha produït cap monjo, per tant la primera relíquia i la segona se l'endurà el jugador turc, segurament. I amb un castell i gairebé deixes de produir, cancel·les aquests vilatans i ja estàs i ja has clicat a Imperial. I això és el que està fent ara, efectivament, vendre i comprar una miqueta a mercat. El senyor Daut estaria més que content amb aquesta jugada. I els camells que decideixen anar una mica endavant, però a l'acabar en el castell ja se'n fan enrere. Jo crec que està sent una mica massa passiu el jugador turc
i potser una mica de setge, un edifici de setge aquí dalt i pressionant li podria anar bé. Perquè per puntuació, bueno, ara just estan bastant igualada. Potser hauries de saber o interpretar que el jugador adversari està anant a Imperial. I això és el que li demanàvem al jugador turc, és el que està fent el jugador espanyol. Que ara quan ho vegi, això podria ser denegat... Sí. Aquest taller de setge serà denegat i cancel·lat i refet el cantó. Mentrestant, el quart centre urbà ensenya Malouet i Isa Boomer. És dels de la banda, m'agrada, m'agrada. Mentrestant, ja tenim els primers conquistadors fent de les seves malifetes i veurem com reacciona ara quan vegi Imperial. Uf, aquesta batalla no sé si és gaire bona, quadriple quartell, però serà denegat i... Ai, ai, ai. Sota castell... Sota foc de castell jo crec que aquesta batalla és bona per en Maulet. Ara veurem 25-13, doncs perdrà tots els knights, no és tan bona com jo pensava, No té fletching segurament, no té fletching, per tant aquest castell està fent mal. I Antropos que es posa per davant. Tot i així, Vilatans està molt per damunt. El jugador turc encara no ha clicat a castells. Li faltava el segon edifici, ara que el té ja podrà clicar. Per tant, el que ha de fer ara Maulet és aguantar, aguantar, aguantar. Aquí es colaran, però està ben tancat. Esperem que no hi hagi cap forat. I refer Army. Molts pikes i conquistadors i treps. Jo crec que és molt bona aquesta. Tot i així, en el temps en què es triga a fer tots els... Aquests quartels encara estan plantats. Per tant, la fusta... Mentrestant acaben d'entrar els camells que... Ai, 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 es pot complicar aquesta partida, Aquesta partida es pot complicar i molt perquè ara mateix no té gaire resposta a casa. Sí que hi ha molts piquers que han d'anar corrents cap a casa, però els vilatans no poden lluitar, tot i que l'exèrcit està bastant dèbil. Té bastanta poca vida aquests camells. I cada cop la distància entre vilatans s'està aproximant, tot i així 4 TCs i producció constant per part d'un Maulet pot refer ràpidament a l'exèrcit, que ara estem parlant de 24 unitats per 18, per tant no en són tantes, i el jugador turc està amb genitors, i aquest castell és una mica optimista, ara aviam, jo crec que no sap, el jugador espanyol que té un castell, no sap que aquí hi ha un castell, i tant de bo no siguin ràpids els vilatans a cancel·lar-lo perquè podria això de ser un desastre, Això podria ser la partida, aviam. Decideix cancel·lar-lo... Sí, l'hauries de borrar, No perdis la pedra. Doncs no, decideix tirar-ho endavant. Vinga, sí, clar que sí, va fort aquí. Piqués, a posició. Aquest castell que pot pujar i clar que sí, aquesta és l'actitud. Amunt, fort. Va, que això ho parem. Aviam si aconsegueix borrar tots aquests genets i mentrestant el jugador turc que comença a treure aquests genissaris, però no poden aproximar-se perquè hi ha un castell atacant, tot i així fletching no ens aniria malament, Fletching seria una molt bona opció perquè el jugador... Estàs al contraturc que té les millores d'universitat de fletxes de foc de manera gratuïta. I aviam amb què... Tot i que té només 2 genitors. Bombar Cannon. Recordem que té Chemistry. Com es diria Chemistry? Química? Sí, química. 28-0 d'Eco KD. Sí, molt ben vist, Crazy. És increïble. Tot i així, estan als mateixos números de vilatans, és a dir... I el mateix IDLTC, és curiós.
Tot i així jo crec que ara mateix Maulet té la partida bastant ben encarada, té molta quantitat de labarders i si es dona temps a amassar ginets, l'única unitat així... Ara ha fet el canvi a cavall arquer. No és dolenta per parar tota aquesta quantitat d'albadiers, però el problema que tens és que tens aquest setge i està perdent tots els bombard cannons que estan atacant a la unitat que no toca i jo crec que el jugador turc una mica sense saber clar què ha de fer. Entenc que aquests estables són per fer cavalleria i hussars, no? I raidejar a casa d'en Mauset, que està tancat per aquest cantó, però se li podrien colar per aquí. Així que la pressió ha de continuar, ha d'estar molt amunt, aquesta pressió no s'hauria d'aturar. Però la partida està bastant ben encarada. Molt exèrcit... ha perdut els castells i això està tratant. Tot i així, aquests treps estan fora de posició, jo crec. Aquí hi ha dos bombard cannons... Canons... Com es dirien bombard cannons en català? Canons bomba? Els canons bomba estan fent la feina, tot i així estan atacant els knights i... Aviam com es desenvolupa aquesta batalla. Molt favorable a Maulet, jo crec. I això podria ser ja el GG, jo crec. Perquè no té gaire resposta, si bé que ha creat molts cavallers arquers. No estan fent gaire la feina de parar tots els alabarders i mentrestant s'estan curant els cavallers, això és bo. Si bé ha aturat els treps i els llançapedres estan ara mateix produint-se, aquest castell no caurà aviat, però sí la matança de vilatans. Si la producció continua com està fent ara el jugador espanyol, poca cosa podrà fer amb la producció de hussars i cavallers arquers. Per tant, aquesta partida té bastanta pinta que està dat i beneïda. Un castell aquí darrere protegint un parell de mines de pedra, no està fent gaire. Jo crec que això està ja bastant ben encarat, Canonets, sí, podrien dir-se canonets, sí. I efectivament, el jugador Maulet s'endú la partida i no hi ha hagut GG, però entenem que s'ha dit a posteriori. S'hagi dit o no, en tot cas ha sigut una molt bona partida. Que jo, fent el càstig, m'he espantat quan he vist tots aquests camells entrant, tot i així els camells no són la millor unitat per raidejar i jo crec que això, entre que estaven bastant ferits de la lluita que s'havia celebrat aquí mig de la partida, de la pantalla, ha fet que els 4 o 5 alabarders que tenia en Maulet frenessin aquesta ofensiva i després s'ha pogut recuperar bé. Ha superat amb vilatans el jugador turc i per tant s'ha endut la partida. GG. GG. Què tal? Com ho porteu? Voleu un altre o què? Són les 10:30. Jo crec que ens dona temps a fer alguna més, no? Farem buscar una per aquí. Encara no hem fet cap. I farem una d'avui, que me l'han recomanat per privat. I tenim un clàssic de clàssics. Age of Empires amb Malay, Markov amb Turc i Crazy amb Teutó. D'entrada, sense conèixer, diria que en senyor Crazy i en senyor Aleix estan en posicions contràries una mica. Però en Crazy està amb Teutó. I Teutó Arena podria dir coses, igual que en senyor Markov, que està amb turcs. També podrien dir coses.
I veurem, ostres, quines ganes de partida. Sí, m'agrada, m'agrada. Contra en Mazer, jugador pocket persa, The Flying Dutch Saucer, que està jugant amb Bohemians. The Flying Dutch Saucer és la salxitxa holandesa, la salxitxa holandesa voladora. M'encanten els nicknames que la gent s'agafa, tu. Contra AOE2 Who, que està jugant amb bizantins. Doncs tenim partida, Aviam com encara. Apretaré una miqueta perquè el meta Aràbia, no sé que vegi algú raro, és FC. Tot i que... això no és FC, Això jo no crec que sigui FC, Jo l'he hagut de parar. Perquè veiem que el jugador... D'autor està agafant pedra. El senyor Markov diu que és molt bona partida. Bé. Perfecte, m'agrada. Mourem una miqueta ràpid. Què ha passat aquí? You okay? Aviam, què ha passat aquí? Yes. Aviam, espera't, anem a fer una miqueta d'això. Aquí hi ha hagut una notificació, nit a minut, diu el de la salxitxa holandesa voladora. En Markov fa 2 signes d'exclamació. En Crazy diu what is your opening strat? Com que jo sé que en Crazy, en Markov i la Age of Empires parlen en català, entenc que això ho ha dit amb... sí, amb asterisc. Vale, doncs sí. Li ha preguntat que amb què obrirà el Crazy, no? I entenc que el jugador blau s'ha pirat durant bastanta estona i han dit, va, doncs anem a xatejar una mica, no? I el jugador AOE diu, Però llavors ho envia només als del seu equip. I llavors diu, merda, espera't, que no l'estic enviant a tots. Llavors diu, I'm expecting trash. So depending mostly on you. Per tant, el jugador pocket, flank, perdona, que està emparellat amb en Crazy, ja li diu que s'espera trash. Tot i que trash amb aquest mapa... Molt trash no crec, però bueno. I don't know yet. I don't trust you, diu, vale. I will do a rush. Bé, Markov, m'agrada. I'm checking your score 9. Que és el buh. Is he okay? Pregunta en Crazy, potser segur. Hopefully, diu, sí, clar, perquè aquest no vol perdre punts. It seems it will be more than 1 minute. Clar, jo aquí no puc saber quan s'han dit tot això, però segurament devien estar esperant. I don't know yet. Do you want a 2 contra 3? Pregunta i diu, sure. No. Però aquí llavors torna la salxitxa voladora i diu, thank you. Start the game already. I l'altre li fa... Vinga. I thanks for asking. Molt bé. Clar que sí, esportivitat. Doncs res, després d'aquesta petita pausa divertida de llegir el xat, seguim endavant. Perquè jo crec que aquí veurem torres, per part de... O no? No faràs torres, Crazy? Què faràs? Aviam que se li pot colar ara. Ho ha salvat. Oh, i tant que farà torres. 10 vilatans. Clar que sí, només hi caben 8, però nosaltres enviem 10. M'encanta. Mentrestant, Markov també està picant pedra, tot i així jo crec que Markov també està picant or, per tant el Markov es planteja una pujada a Castell, a la cara. I... No! Diu el jugador... El jugador bizantí, que ja s'ho esperava. Si hi ha una civilització bona per poder-se defensar és la bizantina. Perquè té millores en les defenses d'edifici. Dit això, veurem com l'afecta la pressió. De moment, l'um instantani, per tant, haurà de picar una mica més d'or si vol pujar ràpid a Castell. Planta al mercat, la Blacksmith, la herreria també l'ha plantat.
I denegar aquesta pedra és... Això sí que és or. Poder denegar la pedra tan ràpidament, a veure si se n'entera en Crazy pot entrar una torre aquí, però li estarà denegant dues pedres. Mentrestant, a l'altre cantó no està passant res. En Markov està agafant pedra i a l'Aleix of Empires s'estava humejant. Tirar-li al mercat, molt bona. Una torre defensiva aquí per intentar parar el cop, però... el Teutó seguirà endavant amb les torres, perquè està a casa agafant més pedra, per tant. Aquesta torre anirà baix i ho té molt difícil, el jugador bizantí, perquè no veig jo com pot parar això, perquè se li acabarà la pedra, perd el vilatà, intentarà tirar-s'hi amb tots, ai, però hi ha dues torres, estan les dues amb vilatans. Uf, aviam. Espera't, anem a posar... Perdoneu, que estan passant coses. Paro la partida bé perquè en Markov també està fotent un castell aquí. I tenim aquí l'Aleix plantant un estable també. En Markov diu: teníem una estratègia molt pensada i infal·lible, però hem hagut d'adaptar. M'encanten les partides que daten. Mentrestant veiem en Maev que ja està traient nets i ha denegat el doble estable de Age of Empires, que es queda al 89. És un doubt stable. Mentrestant el jugador turc Markov ja ha pogut plantar el castell i els Bohemians que no tenen denegada la pedra com el té el jugador bizantí, que poca cosa pot fer. Jo crec que aquests knights per això poden ser bons. Tot i així, aviam què decideix fer. I això pot fer-li mal, en Crazy, que no té el material suficient com per lluitar contra això. Aquests vilatans poden estar bastant en perill i moriran. Perquè la denegació d'aquest doble estable ha sigut clau. Quina llàstima, I molt cortès el jugador bizantí, que li agraeix la feina del Pocket. Mentrestant, doncs, ens transportarem una mica cap aquí perquè a la part est de la partida tenim el jugador Bohemi aguantant l'embranzida del turc, que està creant rams i s'està intentant colar a la seva base. Cal comentar el que diu el Crazy: 15 vilatans s'ha quedat el jugador bizantí. Mentrestant, en Crazy encara està a l'edat feudal. Però bueno, ho solucionarà ràpidament si aconsegueix construir... Ah no, ja està penjant, ja està pujant. Doncs seguirem una mica el turc, que denegarà el mercat. I contra les carretes Bohemians dels bohemis, aviam com se'n defensa en Markov. De moment té el bon edifici per treure els llançapedres, no, les catapultes, i que si en treu una, no n'està produint, però si en treu una podria denegar ràpidament les carretes del jugador bohemi. Però hi ha genets pel camp, així que això haurà de ser una cosa a tenir en compte. Mentrestant, què està passant al mapa? El jugador bizantí està bomejant una miqueta perquè se li ha reduït molt la població i per tant necessita recuperar-se. En Crazy, això té pinta de castell. Castell a la cara, potser. I aquí una catapulta podria anar molt i molt bé, perquè jo crec que les carretes bohemes faran molt mal, això. No crec que pugui lluitar-ho gaire, això. Quina és més ràpida? Tot i així, bona. Bona perquè aquests vilatans no podran reparar aquesta porta de pedra i si això hi entra, el jugador bohemi està fora de la partida. Mentrestant venen elefants, que hem estat una mica
desconnectats del que feia l'Aleix, que ha fet elefants de batalla que van directament cap a casa del jugador persa, que reacciona amb un monestir i doble estable, entenc que per fer camells. Aquí de moment veiem la catapulta que estàvem demanant i veiem què tal la micro. Mentrestant, aquí, a l'altre cantó esquerre, Castella la cara agressiu d'en Crazy, jugador d'autor, que no deixarà rebomejar el jugador bizantí. I amb aquesta micro. Oh, molt ben reparat, s'ha quedat a 15. Vinga, que el salves. Oh. Què, creieu que el salvarà o no? Oh, s'ha carregat el vilatà, però hi ha la catapulta. Molt bé, l'ha salvat, Això podria ser la partida, El jugador persa, aviam, què està fent? Està fent Bloodlines i intentant-se tancar, però l'Aleix ja ha entrat. I així hi ha monjos, Això s'ha de tenir en compte. També hi ha més agressivitat per part del jugador Malay, l'Aleix of Empires, que està aquí amb elefants picant a la porta. Un petard molt ben tret del jugador d'autor. Tenim aquí un duel de catapultes que també em sembla que se l'endú el jugador bohemi. La salxitxa holandesa. Una partida de molta pressió, I el Pocket que no sap ben bé a qui ajudar. I això està molt bon. Però què està fent el Pocket? No està fent res. S'està defensant a casa. És que l'Aleix està a 2 llocs, Aquest senyor Aleix amb un parell d'elefants aquí està fent molt mal. I què trauràs, Crazy? Traurem aquí els Teutonic Knights o què? Una unitat que no es sol veure gaire. Però que en aquesta circumstància i amb l'exproducció que tens, o directament setge, Aviam. Per puntuació van primers a l'equip adversari, tot i així jo crec que la pressió constant pot ser bona. En Markov només té un centre urbà. En Crazy només té un centre urbà i en Markov ja està a punt d'arribar a Imperial, que això no ho hem vist. També ho està el jugador bohemi, però en Markov hi arribarà primer. L'Aleix que té elefants a totes dues bandes. En té per aquí. Aviam què tal si no se li queda convertida. I en té també a casa del bohemi. I mentrestant està picant a la porta del Pocket. Tot i així el Pocket s'està defensant molt bé i dubto que pugui fer gaire mal. Però si l'Aleix ara ajuda els dos flancs, el Pocket haurà de sortir i fer alguna cosa amb tota aquesta camallada. Veurem les catapultes, aviam si aconsegueixen fer mal. Veiem química per part del bohemi. I comença el setge. Llançapedres que forcen una repressió del castell i tot i estar també a punt d'arribar a Imperial, amb què sortirà Bomber Cannon per part de Markov i aquests elefants jo crec que poden contra aquests camells, tot i si estan a prop d'aquí del castell, aquests camells tampoc podran entrar gaire, per això la segona armadura. Mentrestant els camells intenten anar a buscar les unitats que estan sueltes venint des de casa de l'Aleix? Pues no, sí, ara sí anaran. Mentrestant, què està fent en Crazy a la part esquerra del mapa? Doncs pressió a través de setge. Veurem també aquí lluites de catapultes. No sé si el jugador bizantí té economia per això, està bastant fotut. I aquí venen tots aquells camells que estan fora de lloc. Aquests camells podrien acabar amb els Bomber Cannons, jo crec que és els... Aquí haurien d'estar... Aviam, els dos Bomber Cannons, a veure si
aconsegueix salvar. I els llança pedres, ai. Aviam si no els perd els dos. Però això no li ha sortit gens a compte, al jugador Pocket, perquè ha perdut tot l'exèrcit i si bé és veritat que... Però està lluny, no ha clicat encara Imperial, Això em sorprèn, perquè... Bueno, l'Aleix tampoc ha clicat. És que està al minut 30, És veritat que... Dóna la sensació de que estan molt avançats els Pockets, però estan molt avançats perquè estan rebent una pressió tots dos. Que no és l'habitual en aquest tipus de mapa. Markov que segueix només amb un sol TC, És un all-in en tota regla. I tornen els camells. Aviam si arriben els vilatans a poder salvar una mica... Mentrestant, en Crazy, 6 monjos i un Bomber Cannon d'en Markov. Què fa aquí un Bomber Cannon? En Markov ha fet aquí el setge abans, és veritat. Boníssim. M'encanta la combinació de... Tothom està a tot arreu. L'Aleix estava a tot arreu en un moment. En Markov està atacant amb Bomber Cannons a 2 llocs diferents. I mentrestant té aquí bastants que van a construir això, no? Són part de l'exèrcit ja. Bona. Imperial pel jugador bizantí, que si més no es defensarà una mica, però l'ha castigat molt no poder accedir a un castell defensiu. Clar que sí, Pocket. Tens els dos flancs morint-se, però tu el castell a casa, per estar segur. Quatre arqueries per part de Malei, que potser veurem... Venen de molt lluny o aquí els vilatans? Bueno, de que venen una mica. I de moment pressió, el castell segueix aguantant la reparació. Voldria saber quanta pedra s'ha gastat en protegir aquest castell. Mentrestant el castell de Markov està gairebé intacte, no li està passant res. I el Pocket que està com, bueno, pues res, aquí estoy, no? No puc anar ni a un cantó ni a un altre. Tampoc el puc jutjar perquè el Markov està fent molt bé la seva feina. Tens l'Aleix davant amb molts elefants que en un combat a camp obert doncs tu tens les de guanyar, però clar, quan la batalla se celebra al cantó d'un castell, doncs no. Tot i així, aquest castell ha d'aguantar, Aquest castell no pot anar baix, perquè si no tot aquest push a camp contrari és perillós. Castells no poden raidejar gaire. Mentrestant, en Crazy va guanyant metres i metres i aviam com reacciona amb doble monjo contra monjo. En Markov, en Crazy, que ja pot convertir monjos, converteix el primer monjo, intenta convertir el Bomber Cannon, converteix el Bomber Cannon i en Crazy fent una demostració que la micro de monjos també està part del seu repertori, Això m'ho apunto a la llibreta per si mai haig de jugar contra ell. Mentrestant, aquí veiem una gran batalla. L'Aleix decideix tirar-se tot perquè ha dit, jo ja no tinc prou amb aquests elefants. Han fet la seva feina perquè ja estic venint amb arbalestes. I aquestes arbaletes poden fer molt mal i el jugador que ja no pot fer res més. El jugador bizantí tampoc pot res més. I el Pocket, que si més no sí que estava més fort, no ha sabut gairebé com gestionar aquesta ofensiva a banda i banda amunt i avall dels representants de la banda catalana. Molt bona partida. Molt bona partida, GG's, hi ha hagut un moment que no me l'esperava, que és la denegació aquí del doble estable que li han fet a l'Aleix. Aquesta partida es podria haver acabat molt abans si aquests dos estables estan pujats i l'Aleix comença a treure
knights sense parar, perquè l'han denegat un parell o tres de cavalleria del jugador persa, però si l'Aleix aconsegueix plantar aquestes dos estables i començar a fer entrar 3 o 4 unitats, no calia, ja tombava la torre contrària i el jugador bizantí estava totalment fora. El Bohemi ha aguantat bastant bé, jo crec que s'ha aconseguit tancar-se, crec que li ha jugat bastant bé tenir el doble TC. Llavors en economia jo crec que estava més fort que en Markov, però Markov estava molt fort militarment i ha avançat. Ha sabut anar guanyant els 1 contra 1. I per part de l'Eix m'ha encantat que estava a tot arreu. Ha aconseguit primer de tot entrar a la base del Pocket sense fer-li forat. Jo crec que s'han colat per algun lloc, perquè crec que no ha fet mal a la porta. Llavors tenia elefants al Pocket, elefants al flanc, elefants al flanc, i això ha fet despistar bastant en Mazer, que estava aquí, bueno, no sé, aquest castell, jo potser hagués anat a fer-lo a algun dels dos, ni que sigui perquè compti, no? Però bueno. Menys 10 bills, sí. Però bueno, t'has fet la feina, Crazy? T'has fet la feina. I tot el segon TC que no es digui que no has intentat rebomejar en algun punt. Pues res, sí. Anem a l'última partida. L'última que ens queda és nivell top. Estem parlant de 1300. Una batalla d'uns. En aquest mapa, que és mega random. Primer pensava que dic, això és arena, però no, amb aquestes empalissades. Estem parlant d'en Rei O, un jugador top que està pel Discord de la banda catalana i organitzador, una de les peces principals del Saga. Tornem a recordar que estem organitzant una LAN party 3 dies non-stop de Age of Empires a la Farga de l'Hospitalet, a tocar de Barcelona. Sigueu d'on sigueu, esteu més que convidats, tingueu l'elo que tingueu, esteu més que convidats. Veniu, passeu-vos-ho bé, estarem tota la colla de l'Age, banda catalana, els de Rankeds, els de Dark Knights, tot de clans de l'Age, de tot arreu que s'animen a venir. És igual que en sàpigues o que no en sàpigues, vine't i t'ho passes bé. Si a sobre vols una mica més de nivell, n'hi haurà perquè hi ha gent molt bona. L'any passat teníem un tal Tato, que es veu que és bastant bo. I aquest any no sé si estarà o no, però hi ha gent molt bona, així que molt bon rotllo, molt bona gent i res, passeu-vos pel Discord de la banda catalana o el Discord del Saga i allà teniu tota la informació i esperem veure'ns les cares. Reyo contra Brinta Team, tots dos amb un elo moral, 1900, més de 1900. I un mapa que et pot donar la sensació de que estàs a arena, no? I que pots bomejar i tal. És veritat que això són empalissades que estan fortificades, per tant són una miqueta més fortes que la tradicional, és a dir, no estaríem parlant d'un hideout. Però tot i així... Hòstia, aquest directament tira la... Podies haver posat per aquí, no? Amb una ovella o alguna cosa. Bueno, potser he vist el rellò que estava per aquí. Hosti, tu. Mare meva. I, bueno, doncs això. Pot donar la falsa sensació de que estàs a arena i de que serà difícil fer, però jo crec que podríem veure agressió feudal, en un mapa així. Rellò que sí que té els cèrvols a dins. I amb això potser he tingut una miqueta més de sort. Cap casa veurem en aquesta partida. Totes dues civilitzacions tenen població infinita.
Mentrestant, aquí hi ha uns... Això a vegades passa, sobretot amb Mega Random, els ocells es tornen locos i llavors l'script no funciona bé. I veus, han decidit fer aquí una espècie de línia on només van endavant i enrere aquests i aquest va esquerna i dreta. Ai, Aleig, és que estem parlant d'un clàssic, un joc que té molts anys i que tot i que hagi estat reeditat amb la Definitive Edition, estem parlant de que s'han mantingut bastant alguns dels scripts originals. Doncs Brinta Team, que segueix amb la seva missió de fer entrar tots els cèrvols a casa i després entenc que intentarà fer alguna cosa. Veiem quartell per part d'en Rei O, per tant estem bastant segurs de que hi haurà agressió feudal. Em dóna la sensació. 2K més o menys, això no és cap broma, diuen Crazy. Sí, no, aquí estem veient com ho fan els top. Mireu el tema, el cèrvol havia perdut la... diguem, com dir-ho. Quan tu l'estàs tirant endavant, tens un temps. Si t'empares, doncs el cèrvol torna a la seva posició inicial. Doncs el que ha fet amb el dilatar és tirar-li una sola fletxa per no matar-lo i d'aquesta manera tornar-lo a activar. I així el cèrvol no ha hagut d'anar enrere. Mentrestant venim milícies per part de Rei O, que... potser va... Què anirà amb torres? Oh, se'n van! Milícia i torre! Oh, i ho detectarà ràpidament, per això el jugador... Aviam si està atent. Aviam si està atent, perquè veurà les milícies, ho veurà tot. Mare meva, quin tècnic. Ah, és sobre Rei O, li diu, que estic aquí, no? Et dona una pressió. Tot i així, no està lluny, està pujant, també ha plantat barraca, per tant, d'arena a arena el meta no el tindrem. El que tindrem aquí és agressió i torre per part de Rei O, que vol una partida entretinguda. I diu, si aquest mapa pot haver pressió, la pressió la veig jo. I si Rei O se n'adona que... És que totes dues, tant la porta com l'empalissada, caurà bastant ràpid. La millora a homes d'armes ràpidament i una reacció per part de Brinta Team, d'arquers, perquè clar, aquí t'estan venint i Rei O, que no està picant pedra, però li picarà la seva pedra, farà una mica com el Markov ha fet a l'anterior partida. Crec jo, vaja. No, construirà casa. Ràpida reacció, però jo crec que no estarà a temps. I en Rei O, que ja està dins. Creació de torre per protegir l'or, però... això podria lluitar. Què farà en Markov? No és en Markov. Què farà en Rei O? Dic Markov perquè és la... com si estigués dient en Markov. Aquest arquer sense fletching... Bueno, la fusta la té bastant bé, però no té... No té la Blacksmith i perdrà un arquer. Això és dolent, Això ho té molt ben fet en Rei O. Perquè perdre així l'exèrcit... Oh, el salvarà, Oh, l'ha salvat. Molt bona. Però en Rei O, que té la segona torre ja preparada, per tant aquests arquers estaran anul·lats i a la que tregui ja els primers... les primeres guerrilles, aquest exèrcit estarà totalment inhabilitat i estarà forçat a tornar a casa. Perd el primer arquer i això és important. 46 segons d'ADLTC, la pressió que ens planteja Markov, Markov un altre cop, en Rei O, és bastant bona i de moment és un vilatà menys. Més el que li ha matat, ja en són dos. Ha perdut 4 unitats d'exèrcit en Brinta Team. I mentrestant, doncs, en Rei O, doncs, a casa, anar fent...
Anar plantant les seves grangetes. Té or suficient per anar creant... Fins i tot es podria plantejar algun arquer o senzillament pujar castells. Li tirarà aquest galera de tir perquè aquests dos vilatans hauran de marxar al centre urbà ara que seran atacats. Els arquers intenten fer alguna cosa però... Però és difícil, contra tanta pressió i la producció de... M'està donant la sensació que no està sent capaç de crear els suficients arquers com demanaria la situació, perquè en Reyo ha pujat molt més tard la seva galera de tir i en té 6 unitats d'arqueria, mentre en Brita Team només en té ara mateix 4. És a dir, la micro que ha tingut Reyo ha sigut molt millor. En Reyo està posseït per l'esperit de Markov. Sí. Tercera torre als peus de la galera de tir i està forçat a fer un estable per intentar combatre aquestes guerrilles. I partida que s'està posant molt coll avall per en Reyo, Ha deixat de picar pedra, sap que ara ja ha fet el mal que volia, ha posat la pressió. Aquesta torre podria ser denegada, però aquesta... Podria ser denegada, sí. I ja veurem, aquest... Podria ser denegada, però només li queda un 76. Un 20%. Això... Oh, mira! Batalla de vilatans. Tots cap allà a tirar la torre. Vinga, va, som-hi! És bo perquè sap que aquest exèrcit no pot fer excessivament mal a vilatans, perquè la guerrilla doncs, és més forta contra arquers, no? Però té així, mira, li ha aconseguit tombar la primera torre. Veurem si cau la segona. El nombre de vilatans estan bastant similars, per tant... Està 2 per damunt Reyo, però per tota la pressió que ha tingut a casa, jo crec que Brita Team ha sabut gestionar-la bé. Ara, això sí, 20 unitats que Reyo ha aconseguit treure-li a Brita Team, Això és... Són moltes per 19 minuts de partida. Això és més d'una unitat per minut. I la quantitat de temps que està perdent aquí per intentar tirar una torre que segueix estant amunt. Aquesta vilatana amb 6 de vida està sent l'heroïna de la partida i se n'està donant. I seguirà i aquesta torre no caurà. I jo crec que la frustració que deu estar sentint a Brita Team és forta. Bueno, mira, al final sí que l'ha tirat. Però a costa de molts vilatans, jo crec. Oh, no, aquesta s'ha salvat. Doncs tampoc tants, 3-3, l'Eco KD. Ja et dic, dona la sensació de que Reyo hauria d'estar molt per sobre i jo crec que ho està a nivell tàctic i a nivell posicional, però Brita Team ha sabut reaccionar, jo crec que molt bé, i Reyo que hauria d'estar ja pensant en clicar castells perquè és ara mateix l'avantatge que té. S'ha forçat a l'estable, al segon estable, i veurem, aviam, què li falta per pujar? Ja ha clicat. Doncs molt bé, Reyo que ja està de camí a l'edat dels castells i que està forçant millores per part de l'adversari en invertir en feudal. Té una mala... Bueno, una economia que està bé, però... Està bé per la pressió que ha tingut, però tot i així... Encara lenta, està bastant lluny de clicar castells. Mentrestant, Reyo ja està a menys d'un minut i 10 segons d'estar a la següent edat i veurem aviam què planteja. Està construint 2 estables, planteja molta agressió, Planteja agressió i tot això podria ser ara un exèrcit perdut, per part de Reyo. Si sap micrejar bé en Brinta, que de moment només... Ara sí, molt bé, separat els arquers, que és la unitat d'or important, i ha deixat morir els...
a la guerrilla. Tot i així aquesta torre caurà, però en seguida tindrem genets al camp de batalla que faran molt mal. I això que se li està posant molt de cara a Barrelló, eh? Ara ha clicat a Brinta Team, ha vengut, crec que ha vengut la pedra. Ah no, ha fet la torre. Doncs no, s'ha balancejat una mica la fusta. Però bueno, la informació d'aquests scouts ha sigut que ja sap que li vindrà una pressió en forma de setge i la producció de genets és constant. No hi ha de segon TC perquè no donen els recursos. Això és un all-in. I aquests 4 genets veurem cap on van. De moment, explorar una mica la base, veure on es pot fer mal. El fet que tingui les dues pedres aquí davant, i jo crec que Relló ha sabut escollir molt bé la zona on fer la pressió, perquè un castell és totalment impensable ara mateix per part de Brinta Team, i tota l'economia de menjar, que sap que se'n podria fer mal. L'única manera que té de fer la tornada en aquesta partida Brinta Team és tenint una economia bona a nivell de menjar, i la pressió que està fent ara Relló és fulminant. Els scouts ja no poden ni explorar. Triple estable com per intentar fer alguna cosa, però no tens l'economia. Veurem amb què respon ràpidament amb Knights, però crec que Relló ho té molt per davant. Ara veurem el llançapedres i monestir. Per tant, hi haurà monjos de camí i la producció constant de genets. I sembla que acabarem amb victòria, eh? Sembla que acabarem per victòria pel jugador català. I veurem aquí assassinat de vilatans. Pobres vilatans, ells només volien ajudar a l'imperi. Minanor. Hi ha el punt aquest que dius, si ara què faig? Ja ho estic intentant tot, no? Soc un jugador que m'hagués retirat des de fa estona, però m'agrada molt veure partides on els jugadors tenen coratge i segueixen endavant, encara que tinguin totes les de pèrdua. Perquè aquest és el bon esperit del joc. Tirar endavant i saber aguantar, saber gestionar la pressió et dona encara que sàpigues que la partida pot estar 95% perduda, doncs si aguantes una miqueta doncs també saps jugar amb pressió, no? I saps reaccionar. Si sempre et retires abans, doncs mai n'aprendràs a jugar amb pressió. Dit això, hi ha pressió i després hi ha assassinats massius per part de catapultes i en Brinta Team que diu, jo això ja no sé com fer-ho, he perdut tots els genets, m'estan matant els meus vilatans a fusta amb una catapulta. I en Relló que s'endú la victòria. Una victòria que ens ajudarà a posar punt i final en aquest capítol segon de la Masia. Què tal? Què us ha semblat? Us ha agradat? M'ho he passat bastant bé amb aquestes partides, la veritat. És que, a part de... he tingut una mica de tot. No hem repetit mapa, que això també ha estat molt bé. I hem tingut agressió, hem tingut partides més de bombeig i més de late game. I molt bé. Pues això jo crec que ha estat tot per avui. Ens emportem aquesta victòria de Relló. I res, ja sabeu, si esteu per aquí a la banda i jugueu Ranked, segurament sortireu en alguna partideta. Intentarem obrir un canal perquè pugueu enviar les regs que us agradi, que hàgiu pensat que són bones partides per castellà, i així també, doncs mira, entre tots podem anar fent una mica de repositori. Ens crec, diu, volem un bis. Volem un bis. No les tinc descarregades, Hauria de mirar així de manera ràpida. Va, voleu un bis. És
crack, ets jugador o no? Qui ets? Et busco? Tens nick? Quin és el teu nick? Va, digue-me'l. Si me'l dius ràpid et busco partida. Si no, també podríem mirar... És que passa, jo tenia moltes seleccionades, però amb el nou patch se m'han anat tots. No sóc jugador, no. Bueno, doncs, si mai t'animes, ja saps, eh? Aquí tens una banda que són molt bona gent. Aviam... Qui podríem seguir? Va. És que ara és difícil perquè molts jugadors han jugat fa més de 5 dies. Hi ha jugadors que segueixo i llavors quan el joc va triar la nova versió, doncs totes les regs que tenies guardades se m'han anat a no res. Va, mira, tinc una d'un jugador que no he pogut castellar perquè ara l'he trobat. Va, acabarem amb una d'equip. Acabarem amb una d'equip d'un jugador que la tenia guardada però degut a aquesta actualització no l'he pogut fer, que és en senyor Morturull. I ara l'estic carregant al joc. Vinga, va. Això per la següent me les guardaré als vis. Aviam si aquí li hauria de funcionar ja. Ai, no veus? Mira, no puc. The replay seems to be from a... I és de fa 6 dies, ja ha caducat. Quin rotllo. Doncs... Va, una altra. El Markov m'ha dit que jugava, va. Anem a estimar el Markov, a veure si li trobem alguna bona. Les del Markov sempre són ràpides, si guanya. Vinga, va, aquesta. Perdoneu, aquí improvisant ràpid. Vinga, va, aviam si aquesta l'accepta. Va, una partida que està sortida del forn, com aquell qui diu. Fa 2 hores que s'ha jugat aquesta partideta. Perquè ho dic, ja no estic jugant, però l'última que he fet no ha estat malament. Doncs crec que ha sigut aquesta, no, Markov? O si no ha estat aquesta, doncs... Deu ser poc, perquè aquesta fa un parell d'hores. Vinga, va, si ens en podem endur una victòria abans d'anar a dormir. Molt bé, la salutació inicial, have fun, GL. Això demostra classe, Sempre que jugueu a l'Age, saludeu abans de començar, que som tots persones i estem tots aquí fotent-li hores al joc i s'ha de cuidar la comunitat, senyor Markov, què ens portes avui, va? Què ens portes? 6 a ovelles i 3 a fusta. Això és massa estàndard, Això no pot ser. Aviam. Això no pot ser, Markov. Jo vull una... No sé, alguna cosa diferent. Només una ovella i tots a fusta, va. Segur que... Sí. Això tu segur que pots crear un mercat aquí a l'edat fosca i... Bueno, no pots fer-ho perquè no ets el Mega Zero, si no podries tenir avantatges. Scrag diu, jo li estic perdent el gust al GL. El GL per què? Però GL vol dir good luck, no? En plan... Ja, potser més que GL hauria de ser have fun, no? Passa-t'ho bé, més que tinguis sort. Per exemple, el Markov aquí, la majant, bé. Això sí que és tenir sort. Bueno, sort i saber-ho fer, perquè la veritat és que... Aviam si trobes alguna més.
De moment, ja saps que per aquí no has de passar l'ovella, bé. Ai, però no perdis el... Oh! Oh, no, molt bé, bé. No i yes, diu. Bé, bé. Bueno, almenys t'has endut 2 ovelles, has perdut l'escau. Sí. Ui, però mira, el teu adversari sí que està fent coses divertides. Aviam, què està fent? Torres, Torres, bueno, ostres, contra Britons, I a més coreans piquen ràpid la pedra. Doncs aquí t'hauràs de defensar, Si no t'havies plantejat una... Si t'havies plantejat una arena... Ai, una Aràbia, rotllo arquers. I atenció que aquí... Ostres, aviam si t'he escollit una partida que no... Un altre cop. Fotis, tio. Va, que guanyes aquest scout estava mort ja, va. Atenció, perdrà l'escout, Bé, perd l'escout. Però llavors veus els vilatans i saps que ve una torre. I es tira directament a parella. Intenta fer el quick goal, no li funcionarà, i el jugador coreà, que crec que s'ha ficat en un fregat, perd la torre. Molt ben defensat, Markov. Clar que sí. Això no sé qui ho va dir, però si veus que el teu adversari et tira 5 aldeans, tu tira-li 9. És a dir, que no tingui l'opció, i a Markov és el que farà, No et deixarà construir la torre. Mentrestant, Markov està fent... Ha pujat amb 21... Està picant or, per tant podria crear ràpidament... Si no li deixa construir la torre, i en Markov és capaç de fer uns arquers rapidets, doncs molt bé, Markov, que vale, si bé has dit que amb Britons no es podia fer coses interessants, estàs defensant molt interessantment això. Perquè no has deixat que l'adversari et munti la torre, i l'adversari que ha picat gairebé 200 de pedra abandona l'opció i diu que, ostres, jo no podré fer aquesta torre, per tant, me'n torno a casa amb poca vida i tu ja estàs plantant el... Buah, doncs molt bé, A més, està agafant aquí l'or secundari. Hosti, tu, quin empanat, Jo crec que no li ha sortit bé i ha dit, vale, i ara què faig? Perquè no té gaire fusta, mira, ha perdut les ovelles perquè li has lamejat i està aquí amb 11 aberris, que això és algo, no vull dir criminal, però sí que és algo molt poc eficient. I mentrestant, la batalla segueix, perquè clar, això està molt bé. Si ell t'envia 4 vilatans, tu li envies 4 i això és intercanvi de cromos. És a dir, ell té 4 vilatans que no treballen i tu tens 4 vilatans que no treballen. Per tant, això no és una pèrdua de res. I fins i tot tu, en Markov ha decidit, doncs jo agafo aquí el menjar i a sobre els aprofito. I no, d'això cobrem un llop, aviam si el llop ataca qui toca. Podria... No, el llop és una miqueta així, no sap a qui està atacant, però si hagués atacat aquest vilatà, l'hagués matat. Tot i així... Després del llop, hosti, pobres vilatans, tu. Pobres vilatans, el seu rei coreà els ha enviat allà a fer una torre, després els ha dit que no, els ataca un llop. Bueno, primer els ataca els vilatans, després els ataca un llop, i ara a l'últim moment surt un arquer i aconsegueix fer aquí un encarnissament a aquest pobre home que ja ha servit d'adob per les plantes. Tot i així, reacció ràpida per part del Corea, que ja té el seu arquer, el seu primer arquer i un en producció, per fer una miqueta de fre a això. Tot i així estàs contra els Britons, per tant, en una batalla d'arquers tens les de perdre. En Scrag, perquè d'alguna manera desitjar sort al rival em dóna la sensació que estàs assumint que ets millor que el rival directament. Doncs no ho havia plantejat, però sí, si ho planteges així té sentit. Crec que és més una inèrcia, no?, que s'ha tingut de l'origen dels jocs, que es deia així. Però sí, en aquest sentit sí que més adequat seria potser només dir-li bona sort, que t'ho passis bé, no? Prefereixo un have fun, sí, o un have a nice match. Sí, totalment.
Doncs contra Britons, de moment, el coreà decideix anar a arquers perquè què ha de fer? Té un estable molt feble, per tant... Tot i així està anant a arquers, no? I vol jugar de tu a tu. Markov que està anant a buscar el que seria l'or principal, que és el que tindria més sentit, no? Si m'està tirant arquers estarà en aquest or. Doncs quan arribi aquí i vegi que no hi ha or, dic, what? Què està passant? Mentrestant aquesta petita escaramussa no farà gaire cosa. I com que no veu or, doncs potser la reacció és dir, bueno, doncs no estarà picant or, però en veritat sí. Així que jo que he dit que aquest que estava fent picant aquí or, doncs mira, al final li ha sortit bé. Tot i així té una economia molt caòtica, em dóna la sensació, I Markov que ha tret aquí el seu estable. Mentrestant, la pressió molt bona, és que aquests arquers es queden aquí i li denega tota la seva economia de menjar. Perquè ara mateix el jugador coreà només té 2 granges aquí protegides. I això pot ser una carnisseria. Uf, això pot fer molt mal. Sí que hi ha exèrcit aquí, però si Markov aconsegueix fer una mica de micro... Un vilatà haurà de caure, si no un segon. Sí, aquí en caurà 2. Mentrestant, a casa d'en Markov, doncs aquest scout no ha aconseguit treure gaire cosa, però aquestes 2 ovelles són del rival. Aquestes són les ovelletes que han estat damejades. Uf, un vilatà, 2 de vida. Però bueno, Markov ho té molt per la mà. Aquí jo crec que el jugador coreà hauria de poder fins i tot, si pot, un mercat. Bueno, és que no li arribarà per tot. No pot estar produint. Està en caos. Uf, i aquí ha perdut les guerrilles i això està molt ben posicionat per Markov, que l'únic que ha de fer és ara no rebre cap... que no se li colin aquests arquers i ho tindria molt guanyat. Però aquests arquers no se'n poden anar gaire a l'atac perquè si no veu l'exèrcit rival diu, vale, si no el tinc davant de casa el tinc en algun lloc. Gràcies pel follow, Pere Vallfogona, mail tutor. Estem fent aquí una mica de casteig del clàssic joc de l'Age of Empires, un joc amb molta història i per acabar la setmana, doncs el diumenge una mica tranquil·lets. Els jugadors que hem estat castejant avui són els de la banda catalana, un Discord que teniu el link aquí a la descripció d'aquest stream i que a més bàsicament ens dediquem a això, Som aficionats durant la setmana de dilluns a divendres i després els caps de setmana ens agrada jugar fort i fem partidetes a l'Age, Així que si mai ningú que està per aquí es vol passar i vol jugar algunes, estareu més que benvinguts. Reacció per part de Markov, tot i ser britons, de fer una miqueta de guerrilla perquè veu que ve un exèrcit molt gran i que se li ha de tenir una mica de respecte perquè això tenen fletching i tenen la defensa. Mentrestant Markov també té les 2 defenses i el bo és que Markov està a punt ja de pujar, Té els edificis, té tot el que li cal i sent una mica de conservador, aquesta partida se podrà endur, crec. Molt bé, aquests 3 arquers aquí molestant. Això fa molt mal, perquè és molt menjar que has abandonat aquí totes aquestes granges. Així crec que acabaran sent derrotats, però han fet, si més no, han cancel·lat tot aquest menjar que el jugador coreà doncs el necessita, perquè va tard. Markov clica ara mateix a castells i ara aquí veiem una batalla molt decisiva, De moment els arquers coreans intenten prendre la posició alta, però jo crec que no haurien d'haver baixat i aquests skirmishers faran la feina, I l'Auxiu 6 s'endurà una bona pallissa, perquè ha perdut tota l'arcalada. Clar, ella està forçat a seguir creant, no té gaire més que fer això.
Ara no té ni mercat, hauria de poder construir un mercat i balancejar. Besat Markov, que està molt tranquil a casa. I que aviam què es planteja. Crossbow directe i pressió, potser. Aviam. Markov no sé si és molt de bomejar a triple TC, Potser el veurem que tira un vilatà cap endavant i amb un... I posem aquí una mica de setge, ...30 segons i a tot dels castells serà arribada per part de Markov i amb aquest pas sí, ara acaba de clicar. Per cert, hi ha un... Ara que veia el nom, que es diu Lausiu, el jugador coreà, us faré una petita hipòtesi que tinc, que això no està contrastat, per tant no us puc assegurar que sigui veritat o no, però en funció del teu... d'on tens registrat el teu joc, l'Age jo crec que t'emparella més amb una nacionalitat i una altra, per si en el chat vols parlar amb el teu idioma. Llavors, jo crec que a Markov es troba bastants jugadors francesos. Potser m'equivoco, Markov? Si estàs per aquí ens ho pots confirmar, però ara que estava mirant per el teu perfil del Rex, m'estan sortint com 5. De les teves últimes 3 partides, com 4 han sigut contra francesos. Llavors m'ha fet gràcia. Dit això, el senyor francès s'està emportant una molt bona pallissa amb aquests crossbows que estan fent molt de mal i que a sobre han trobat l'or, aquest or esperat que estava buscant abans. I, quina matança, tu. És que ara mateix, amb la superioritat d'alçada, poden enfrontar-se tranquil·lament a unitats que encara estan a feudal. I mira, no arribaran ni a castells. GG. Victòria que s'enduen Markov. I... ja has fet triple... Anaves a fer triple TC, No anaves a fer el... Ben fet, sí. Jo crec que era la millor, perquè tenia superioritat, no estaves forçat a fer molta pressió, sabies que amb tota aquesta micro que feies ja era suficient i bombejar una mica també està bé. Doncs molt bé, GG, ben jugat. M'ha agradat molt la micro que has tingut al principi amb els vilatans i el moment en què has comptat quants tenia ell i has dit, doncs mira, així me'n tira 4, jo li tiro 4 i us heu estat barallant tota l'estona. I ell és qui ha perdut aquí, perquè ha estat picant... Mira tota la pedra que tenia, que no ha fet servir ni... Em sorprèn que no hagi plantat torres, ja que tenia la pedra. Potser ni se'n recordava. Però bueno, en tot cas... Ben jugat. I jo crec que amb aquesta partida podem ja donar per conclosa aquest segon episodi de la Masia. Aquest espai on veiem promeses de la pedrera de la banda i que, bueno, a mi personalment em fa il·lusió perquè així vaig veient com la gent juga i a mi m'ho passo molt bé. M'agrada molt veure partides perquè veus cosetes que tu ni et planteges o maneres de jugar que no són les que tu estàs habitual. I res, tu. Fins aquí la retransmissió d'avui, espero que us hagi agradat. Merci a tots els que heu estat per aquí i passeu-vos pel Discord de la banda catalana, si veieu que hi ha gent, sempre hi ha algú connectat per les tardes, veniu-vos i estigueu per allà. Bona nit, Falco, gràcies per les crispetes. I res, jo aniré desconnectant ja cap aquí i d'aquí 15 dies o així, parella o 3 setmanes, si tot va bé, en farem un altre. Així que res, gràcies per ser-hi i que tingueu molt bona setmana, que li seguiu, que jugueu a l'Age, que és un molt bon joc, no us estresseu i a passar-ho bé, tu. Vinga, salut!